ho canvia tot. No és el mateix dir algun dia vull anar a la lluna que et diguin prepara't, el 2021 vas a la lluna. Hello, everybody! Uau, el 2021? O algun dia seré la presidenta dels Estats Units. Que et diguin en 10 anys seràs la presidenta dels Estats Units d'Amèrica. No és el mateix dir algun dia tindré el meu propi negoci que et diguin noi, t'ha trucat el director del banc. Ain't nobody got time for that. No, home, no. Per dir-te que t'han concedit el crèdit. Guai, no? Les dates inspiren, il·lusionen, ens posen les piles, alimenten somnis. A vegades fan una mica de por, o respecte, o una mica de tot. Pel vertigen que donen. Posar una data fa que una cosa que estava a l'aire, bum, toqui de peus a terra. O que hi toquem nosaltres, vaja. Posa una data al teu somni, diuen, i el convertiràs en un pla. Va, posem data. Jo vaig a l'Institut de Flix. Jo també. Nosaltres anem a l'Institut de Flix. Nosaltres anirem a l'Institut de Flix. Lupini i Ratini. Ignition sequence start.